La situació dels mitjans de comunicació en València es troba en un estat de coma total. Així ho ha afirmat el professor de Periodisme de la Universitat de València, Francesc Martínez Sánchez. D'una un, tradició pobra eh, que ha la transició i hi aix, ha eixqueren uns quants mitjans de comunicació interessants, tant en premsa com en ràdio i televisió, però després amb el eh, tancament de ràdio i televisió valenciana, i de les emissions de Catalunya Ràdio i TV3 eh, s'han quedat desarticulats sense espai, valencià de comunicació i sense espai català de comunicació, sense connexió dins eh, de vertebració comunicativa ni fora en la, en la resta de l'àmbit lingüístic. Així i tot el periodista realitza una sèrie de propostes per a poder eixir d'aquesta situació. Reactivar la llei d'ensenyament eh, en valencià eh, de cara a l'apartat de potencials mitjans de comunicació i llengua pròpia, de reactivar tot l'audiovisual valencià, entre altres coses, recuperar Ràdio Televisió Valenciana amb els criteris de la iniciativa legislativa popular, eh, pensar de nou el mapa de la TDT local, eh, orientar-los a projectes valencianistes... Tota aquella política lingüística que no fem mitjans de comunicació en llengua pròpia pot abocar a pues, una regressió més encara de la llengua o, o inclús la desaparició. Francesc Martínez ha realitzat aquestes declaracions durant la presentació de la Societat Catalana de Comunicació celebrada aquest dijous en la institució acadèmica. La Societat Catalana de Comunicació, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, ha organitzat per primera vegada una jornada de presentació a València en la qual ha reunit els membres valencians que també en formen part. Durant la presentació s'ha destacat la vessant investigadora de la societat i la importància d'augmentar el contacte entre investigadors valencians i catalans per a millorar la qualitat de la recerca en comunicació.